Em mires i l'espai em rodeja. Adiós. Parles amb el silenci i albires una posta de sol. Pauses, espais, escenaris, bombolles de buit ens acaronen al ritme d'una respiració. T'agrada Lilith i Diana, majestuoses, iguals, a qui els està permès allò prohibit, però enyores la bellesa i la brillantor d'Helena en la llunyania del mar. La broma del record ens envolta, resta la solitud plena i encisada. Bach de fons.